Farem la foto després. Hola. Hola. Ens presentem? Ens presentem. Jo em dic Consol Castillo Montfort. He nascut a la Torrassa i continuo vivint, no he marxat mai. I aquí vaig anar a escola, aquí vaig anar a cosir i després vaig posar una papeleria fins que em vaig jubilar. O sigui, tota la meva vida ha sigut la Torrassa. I Consol, ens has portat unes fotografies que ens estaves explicant ara mateix. Mira, aquest és el meu pare i la meva mare quan es van casar, a l'any 34. Això és el terrat de casa nostra. On exactament? Al carrer General Borriel, número 12, tercer pis. Ara no es diu General Borriel. Ara com es diu? Com es diu el noi del sucre, ara, al carrer meu? A ver, ¿cómo Mira, digo? una fotografía de cuando iban a hacer campo fútbol, saltando yo Al carrer... Espera't. Com es diu aquest carrer ara, que és el noi del sucre? No. No. Li van canviar el nom. saltando eso. Sí, però no me'n recordo el nom. Bueno, Salvador Seguí. Salvador Seguí. Salvador Seguí. Pues allà. Salvador Seguí. Ara es diu Salvador Seguí. Quan els meus pares es van casar, es deia General Moragas. Gastas vivienda. General Moragas. Després, quan va passar la guerra, li van posar General Borriel, que és quan jo vaig néixer. I així. I mira, tinc totes aquestes fotos. Els carrers van canviant de nom. Sí, van canviar 3 vegades. Aquest va canviar 3 vegades de nom. I aquí, doncs és perquè per tenir ràdio tenien que pagar, i si no tenies que tindre la ràdio que no te l'escoltés ningú, perquè si no posaven una multa. I jo sóc de ràdio, perquè és ara, que encara dormo Això és la del ràdio. 10 d'octubre del No 63. deixaven posar ràdio, era... Sí. I mira, i pagàvem, ja ho veus que pagàvem. Mira, Consuelo Castillo, Montseny 107, que llavors jo vivia a Montseny 107. Mare meva, sembla increïble parlar ara de que haguessis de pagar per sentir la ràdio i veure la televisió. És impressionant. No, yo sí, porque pero yo he sido de radio, es que soy de radio, y hoy en día soy de radio. Y es a una hora, yo por la noche me pongo mi radio y he tret moltes coses que m'han tocat de premis de la ràdio. Un dia em va tocar